Avui al Vallès Educa iniciarem el programa a la Biblioteca de Cardedeu per conèixer el projecte de laboratoris portàtils de lectura que impulsa la Diputació de Barcelona. Al segon reportatge ens aproparem al Dia de l'Arbre que es celebra a Ripollet i que posa punt i final al segon trimestre a les escoles del municipi. Tancarem el programa a les Franqueses del Vallès per veure l'obra de teatre que han preparat els alumnes de 6è de l'Escola Bellavista Joan Camps. Comencem! Iniciem el programa d'avui apropant-nos a la Biblioteca de Cardedeu per conèixer el projecte educatiu Laboratoris Portàtils de Lectura, que impulsa la Diputació de Barcelona. L'objectiu principal, apropar materials a les biblioteques perquè es facin lectures compartides i familiars. Els laboratoris portàtils els mou la Diputació i els crea la Diputació amb l'objectiu de portar la lectura compartida i la literatura infantil i juvenil i sobretot els àlbums il·lustrats a totes les biblioteques i per tant a totes les poblacions on hi hagi biblioteques. La idea és que hi ha uns laboratoris creats que es van repartint per totes les biblioteques que participen del projecte i els infants poden gaudir d'aquest material ja fet i sobretot de lectures que potser les biblioteques no sempre tenim. Fer una oferta que vagi una mica més enllà de l'hora del conte, que això és una activitat que està molt estesa i que es fa molt a totes les biblioteques, però a partir del llibre et suggereix o pot suggerir altres activitats. I la finalitat dels laboratoris de lectura és aquest, és treballar personatges literaris de la literatura infantil, autors, temes, a partir d'una proposta d'un taller que pot ser molt, molt divers, pot tenir moltes formes. És un espai de descoberta i de creació. Crearem coses, tots junts. Realitzar lectura compartida tal i com potencien els laboratoris portàtils a les biblioteques és molt positiu, ja que es fa un apropament al gust per llegir d'una forma diferent. A més, aquesta activitat fomenta que els adults tinguin un paper actiu durant la lectura, generant nous vincles emocionals i culturals amb els seus infants. Es fomenta sobretot l'apropament familiar al llibre com una cosa de gaudi i de lleure i com una porta oberta a altres coses, no? A la creativitat, a la imaginació, a tot el que pugui suscitar una lectura i un conte o un àlbum il·lustrat, sobretot. Parteix de la idea que a la lectura s'hi arriba per un fet emocional i aquest fet emocional ha de venir primer dels pares o dels adults que viuen amb aquest nen. Llavors, ens interessa molt que aquest acostament a la lectura es faci a pares-fills, que sigui aquest intercanvi entre els uns i els altres. Fer que aquestes activitats siguin obertes a totes les edats, sobretot de ben petits, ajuda a que l'infant i sobretot l'adult s'acosti a aquest tipus de literatura sense por. Hi ha molts adults que descobreixen que la literatura infantil i juvenil potser no té tant d'infantil i juvenil, sinó que parla de tots nosaltres amb coses universals i temàtiques universals. Clar, sense els pares i mares no és el mateix, perquè ells mateixos descobreixen moltes coses que pensen que són de nens i que no, que són per tothom, no? I llavors és molt maco també compartir amb els infants i tenir aquestes experiències familiars potser una mica diferents, culturals, molt culturals. Us explicarem com fer segelles. Aquí hi ha uns quants llibres que hem triat perquè veieu diferents maneres de fer-ho. Però els laboratoris portàtils de lectura van una mica més enllà i es busca que la lectura sigui experimental. Amb els materials que s'ofereixen, els nens i nenes realitzen un taller de plàstica relacionat amb el llibre que s'ha llegit i també compartir-ho amb la família. Seria una cosa més vivencial, no? Llegeixes, però també comparteixes la vivència
y el que et porta a fer, no? Si, si a partir de un libro trabajamos una técnica artística o trabajamos unos conceptos, unos valores, o la poesía, por ejemplo, la creación de cosas, estem trayendo del libro todo un mundo que no estaba imprès. Això de experimentar, sobretot amb la plàstica o amb la descoberta de què han fet les altres persones o descobrir nous materials que estan fora de, o pensem que estan fora de l'àmbit escolar o de l'àmbit del dia a dia, és molt important el fet de que tothom es pugui expressar i descobrir materials que potser té a l'abast i no sap com reutilitzar-los, de donar l'empenteta, de dir doncs això ho pots fer i per què no? T'obre diferents formes d'encarar un llibre, diguem-ne, o la lectura. I també s'ho passen bé i segurament bueno, l'educació en aquest país ha sigut com... no ha sigut molt imaginativa tampoc i oferir un espai on bueno, et donen l'opció de veure el llibre, de veure la lectura, de veure la literatura amb uns altres ulls, doncs val la pena. A partir de la imatge que teniu, veig que teniu una imatge, heu de mirar els contes que hi ha aquí posats i a veure si trobeu quin és el llibre d'on surt aquesta imatge. El projecte impulsat per la Diputació també ajuda a fomentar la idea que llegir és per gaudir. A més, es promociona la biblioteca com un espai excel·lent on poder descobrir nous mons i sensacions a través dels llibres, còmics o il·lustracions. Si els nens i nenes tenen contacte amb els llibres, fan lectura encara que no sàpiguen llegir lletres. Saben llegir les imatges, saben llegir les expressions, fins i tot fan veure que saben llegir les lletres perquè veuen si n'hi ha moltes, si n'hi ha poques, i tot això els apropa a la lectura com una cosa per gaudir, no com una cosa avorrida que t'imposen. De fet, animem a les famílies a que portin els infants i que vinguin des de qualsevol edat. El fet de descobrir la biblioteca d'una edat temprana ajuda a que trobi la biblioteca com un espai seu. La biblioteca és un espai obert i ja ens agrada que vingui tothom. Sí, és la millor manera de trencar el gel per entrar en un espai com aquest, no? Acompanyats amb la família. I esperem que així sigui, que després al llarg de la seva vida entrin o integrin aquest espai o aquest servei públic com un servei normal i habitual. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A iSabadell volem sumar. Inclou-te. A iSabadell. El segon reportatge d'avui ens apropem fins a Ripollet per veure com diverses escoles del municipi tanquen el segon trimestre participant en el Dia de l'Arbre, una jornada que porta més de 20 anys organitzant l'Ajuntament, on la natura és la principal protagonista. Avui se celebra el Dia de l'Arbre
És una festa que es porta fent ja un temps al municipi. És una plantada popular en la que participen els nens de 6è, de les escoles del poble, i consisteix en replantar o repoblar d'arbres una zona del municipi que cada any va variant. I el que venim a fer és una activitat més molt lúdica i molt arrelada al medi ambient. I després, bueno, primer fem una gincana i després anirem a plantar uns arbres que prèviament ja hem treballat a la classe, quin tipus d'arbre plantarem i les característiques de cadascun. Avui és un dia que celebrem des de fa 26 anys i és el dia de l'arbre a Ripollet. I llavors es celebra normalment l'últim divendres abans de Setmana Santa, de les festes de vacances de les escoles de Setmana Santa, i es tracta de fer una plantada d'arbres. Benvinguts i benvingudes a aquesta nova edició del Dia de l'Arbre. Ara anirem a plantar arbres, però encara ens falta fer una mica de feina. El Dia de l'Arbre a Ripollet consta de dues parts. La primera d'elles ha estat la realització d'una gincama que han dirigit els alumnes de l'Institut Palau Ausit de Ripollet i que ha consistit en diversos jocs. Una excel·lent manera de tancar un segon trimestre llarg, tant pels infants com pels mestres. Sí, és molt bona manera. És l'últim dia, un dia així una mica especial. Sempre hi ha molta participació precisament per això. Les escoles tenen un recurs per fer un dia una mica diferent i festiu i, a més, aprenent i fent una acció sobre el seu poble, no?, de millora. Ja estem una mica cansats d'aquest segon trimestre i sí que és una bona manera. Nosaltres portem molts anys venint a aquest dia de l'arbre per acabar el trimestre. Fa molts anys que ho fa l'Ajuntament i nosaltres ens hem apuntat quasi cada any seguidament. En principi, les escoles encantats, i nosaltres també, evidentment. Cada any, clar, són dates difícils, hi ha moltes vegades que hi ha escoles que estan de colònies o així, però les que poden venir pràcticament venen totes. Avui tenim pràcticament 300 alumnes. Aquí són alumnes de 6è de primària. Un cop acabats els jocs i l'esmorzar, els nens i nenes es traslladen per replantar un parc de Ripollet i col·laborar en la millora del seu municipi. Durant les setmanes prèvies, els alumnes han treballat a les classes de medi quin tipus d'arbre plantarien i com fer-ho correctament. Hem treballat a partir d'un dossier que ens ha proporcionat l'Ajuntament de Ripollet. Hem llegit el text que hi havia, hem fet la comprensió lectora, hem buscat també el tipus d'arbre que anàvem a veure, hem buscat imatges, hem intentat també buscar en els parcs si havíem trobat algun tipus d'arbre, els nens han portat també fotos i hem mirat les característiques de les plantes que anàvem a utilitzar i a treballar i a plantar. Bé, vam estudiar els tipus d'arbres que plantarem, vam mirar-lo per internet a veure quin tipus d'arbre i també vam buscar als nens com s'havia de plantar, més o menys. Ja sé que aquí els que es dediquen al medi ambient de l'Ajuntament ens ho ensenyaran, però nosaltres hem volgut buscar-ho també per internet per a veure com es podia plantar un arbre. I estan prenent consciència del seu poble, de la importància que té l'arbrat urbà en la vida de les persones a la ciutat i, sobretot, no només estan aprenent i són objectes passius, sinó que estan fent una acció participativa on estan intervenint i millorant el medi ells mateixos. És molt important i des de l'Ajuntament es dediquen recursos a educació. I educació vol dir això, vol dir, entre altres coses, doncs, identitat amb el poble, que aprenguin què és el que tenen i que aprenguin a cuidar-lo, sobretot. Jo crec que és molt important, sí. El Dia de l'Arbre és un dia ple d'emocions. Els infants de Ripollet ajuden a millorar la seva ciutat i consoliden aprenentatges de municipi. A més, col·laboren en la millora del medi ambient fent una acció que perdurarà durant molts anys. És reconfortant perquè és el que et deia, estàs millorant el teu poble, estàs aportant arbres que ens aporten moltíssims beneficis i, a més, és un exemplar que queda allà, que millora el poble, que està viu, que va creixent i que tu, a mesura que creixes, que, com a ciutadà, pots anar a veure aquell arbre. De fet, hi ha moltes zones del poble que han canviat molt gràcies al Dia de l'Arbre, perquè hem plantat els petits exemplars i ara vas i potser ets un nano que fa 10 anys vas plantar aquell arbre i ara veus que és una zona verda nova o molt, molt més frondosa, no?, del poble. Doncs és una cosa molt agradable i que justifica molt bé la feina feta una mica, la feina durant l'any, no? Encara que durant l'any facis moltes altres coses.
Això dona molta satisfacció i sobretot passejar per totes les hectàrees plantades en diades com aquesta. I això a mi personalment m'agrada moltíssim i em reconcilia amb totes aquelles vegades que estàs una mica així de la teva feina. Dia de, bueno, alguns això de treballar plantant arbres pues no els hi agrada molt, però la majoria sí que estan molt contents i després amb la part lúdica que fan, que avui fan una gincana, però altres anys ha estat un grup d'animació, pues ho passen molt bé, tots ballant i tots en grup. No? I a més se relacionen amb gent d'altres escoles del mateix Ripollet, que això va molt bé. No? El que jo sento és que els nens primer estan disfrutant de l'activitat, que valoren més el medi ambient i les plantes, i per mi és molt gratificant. Que l'activitat és molt bona i sí, algun dia els nens vindran i diran als seus fills o nets, no?, que mira, aquest arbre el vas plantar jo, no? I això és molt important per ells també, suposo. Ens acomiadem dels nens i nenes de Ripollet veient com des de les escoles també es millora una ciutat. Fins aviat! Un cop vist com han tancat el segon trimestre a Ripollet, ens apropem a les franqueses del Vallès per veure com els alumnes de l'escola Bellavista Joan Camps fan teatre abans d'anar de vacances. Per la preparació de les dues obres, aquest any l'escola ha comptat amb l'ajuda externa de la companyia de teatre Frec a Frec. Aquesta col·laboració està molt ben valorada per l'equip docent del centre, ja que els ajuda a aconseguir que la feina realitzada sigui encara més completa. Que no hi haguessin d'anar a casa d'un malalt. Nosaltres fem teatre des de fa 6 cursos perquè vam considerar que els nostres alumnes necessitaven una motivació afegida per fer llengua. Aleshores, per treballar tota la llengua, la fonètica, la comprensió lectora, vam decidir fer teatre d'autor. Des de l'any passat ja tenim la sort de comptar amb la companyia Frec a Frec, que és una companyia de teatre que ens han ajudat moltíssim, i aquest any, gràcies a la subvenció que hem rebut de l'Ajuntament de les Franqueses, també han pogut intervenir en aquestes dues obres. Nosaltres som una companyia que sempre treballem molt des de les persones, vull dir que des dels nens, no? En aquest cas des dels nens. I aleshores, a partir de l'obra que ens van dir que volíem fer, vam començar a fer dinàmiques amb els nens, els vam anar coneixent i a partir d'aquí vam repartir personatges. I la veritat és que es nota molt que ja és un segon any que ells intervenen en el teatre, vull dir que la qualitat ha pujat moltíssim. Ha estat fantàstic perquè ells són uns professionals del teatre, cosa que els mestres no som, i per tant ells saben fer la posada en escena, saben fer que els nens treguin, despertin aquell gest i aquell personatge que els hi cal. Avui hem estrenat una obra que s'ha treballat durant 2 trimestres a 6è A, que és l'Ínsula Veretària. Els alumnes que representen aquesta obra són els de 6è. Cada any ho fem, ja des de l'any 2010-11, el curs 2010-11, que estem treballant al teatre. Avui ha representat el 6è A, l'Ínsula Veretària de Cervantes, i demà farà 6è B, el País de les 100 Paraules de Marta Mata. Llavors sí que és veritat que les dues obres són ben diferents. La d'avui ha estat més aviat un clàssic i la de demà serà una obra més moderna. Bueno, és una obra coral, on tothom participa, tots els alumnes participen durant tota l'obra. Avui hem estrenat l'obra pels alumnes, des de primer de primària han anat a veure aquesta obra fins a 5è. I aquesta tarda venen els pares dels alumnes de 6è, qualsevol pare que vulgui pot entrar també, i també està l'altre grup, el 6è B, que en aquest matí no hi ha anat. I demà fem el mateix, però canviant el grup. Des del començament del projecte, el teatre ha estat considerat com una matèria més a l'Escola Bellavista. Un treball de 2 trimestres
que dona l'oportunitat de donar uns aprenentatges competencials, transversals entre diverses matèries i uns ensenyaments significatius. El teatre es converteix en una eina educativa molt útil per als infants. Escolta, bueno, què et faria que hagués deixat-me la teva canya? Si el meu barat t'ha servit per jurar, la teva no pot servir per fer justícia. Des d'un origen, el teatre l'entenem com una assignatura, per tant, està dintre de l'àrea de català i treballem una hora a la setmana amb cada grup té una hora, al teatre. I durant dos trimestres, els dimarts al matí, els nens una hora fan teatre. Treballem el teatre perquè ens permet treballar de manera competencial. És a dir, treballem molts aspectes. Treballem fonètica, comprensió lectora, expressió oral i una cosa molt important, que és cohesió de grup. Penso que també es treballen molt tot el tema sentiments, vull dir que realment el teatre és molt complet a nivell de treball. Hi ha nanos que potser tenen l'autoestima per terra i després es veuen capaços de defensar un personatge i això els dona una seguretat brutal. Des del dia que vam entrar, avui que l'hem estrenat, hi ha xavals que emociona veure com treballen. A nivell també de llenguatge, a nivell de fonètica, a nivell de grup, de treballar valors, d'ajudar-se, d'escoltar-se, de no només pensar en el que tu dius i el que tu fas, sinó escoltar els companys dalt de l'escenari pel bé de l'obra. És una eina que funciona molt bé. Treballem també totes les àrees, perquè treballem plàstica, treballem medi, quan coneixem un autor, el seu entorn, la seva època, treballem expressió corporal, perquè normalment incorporem música, dansa també en les obres, a vegades canten, hi ha participació de molts mestres. El teatre aquí a l'escola el veiem com un projecte transversal, que toquem totes les àrees. Dins l'àrea de llengua, l'àrea de medi, llavors l'àrea de medi toques l'època i toques Cervantes, sí, ho hem treballat molt, i aprofitant això, el quart centenari de l'amor. Sí, esclar, som governador, ens ha de defensar. Això és un menor, que això pot partir, no som feina meva, creieu en el Quixot. El primer dia de representació ha estat ple de nervis tant per als alumnes com per als docents. Però també és un dia ple d'emocions al comprovar que la feina feta durant dos trimestres té uns bons resultats. Els nens i nenes de sisè es creixen a l'escenari donant als seus companys una representació excel·lent. Al nostre palau i tractar-nos com si fossin grans senyors. I passar-nos la garra bé mirant a la seva esquena. Per començar sempre penses que falta temps, no pot ser, que encara no podem estrenar. Però bueno, com que tota la feina està feta, quan ho veus, doncs t'emociones. I els nanos els veus que són capaços de resoldre situacions que tu mateixa dius, ostres, jo no podria. Bueno, molta emoció i moltes ganes això de plorar a vegades, però d'alegria. I estaven supercontents. S'han crescut tots, o sigui, el que hem vist aquí, tot i que els assajos han anat molt bé, el que hem vist aquí no ho havíem vist a cap assaig. S'han crescut, han esperat el temps de que arribés la frase al públic, el públic reaccionés, llavors continuar, tenien el ritme molt clar, ha estat molt bé. Jo m'he sentit molt satisfeta, però com cada any ens sentim de satisfets quan veiem la feina final d'aquest projecte de teatre. I els alumnes ho han fet molt bé. Vull dir, els petits errors ja us he dit que no tenen cap importància perquè ells mateixos saben com resoldre'ls. Molt bé. Jo m'he estat mirant els nens de primer i segon i estaven entusiasmats només de veure els seus companys com actuaven. Segurament potser no ho han entès del tot, però només per això realment val molt la pena. Jo crec que tot, en general, tots els nens els han entusiasmat. Sí, és molt xulo que hagin vingut els petits a veure'ls perquè, a més, ells també hi arribaran i és maco que vegin el que podran arribar a fer ells. I per part dels de sisè és un acte com de generositat, de dir, mireu el que fem per vosaltres i també crea expectatives molt xules perquè tots, quan vagin arribant a sisè, tots pujaran a l'escenari a oferir aquesta obra de teatre i això és molt bonic. Tancada aquesta sessió, encara queda mostrar l'obra als pares i mares. El dia següent seran els infants de la classe de 6B qui oferiran la seva obra. Els desitgem el mateix èxit que han tingut els seus companys.
Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.